Naixeres i et ficaren dret i nu, dins d'un cabàs de cautxú sobre un munt de terra roja. I llavors, negant-te tot dret a rèplica, renec o remor, t'avisaren que venies d'una nissaja sense objecte ni subjecte. I t'indicaren com n'era tot de fosc, d'incert, d'ingrat, d'impossible de venjar, esllavassadís, fals, i t'explicaren serenament que no tenies futur, ni un sol bri de futur. A tot estirar tan sols un difús dret a respirar, apenes el dret al plaer del teu esfínter alleujant-se, el gust d'una poma, el tret aquós del teu penis amb l'alegria d'un babau o un animal graciós de circ. T'avisaren que no et resistires i et manaren que obrires les mans i llavors a les seues almostes varen escriure amb sang: lluitaràs i serà inútil, lluitaràs i serà inútil, lluitaràs i serà inútil, veuràs passar davant teu veloços els mediocres, engoliràs una i altra vegada la terra amarga sobre la qual et mantenen dempeus, tot hora malmès tindràs el record confús d'una falsa feliç infantesa mal alletada d'il·lusions i finalment moriràs enmig d'un sorneguer silenci. I encara, gràcies. Així de clar.